Cortar, avanzan las culés, costado diestro, cuidado el esférico, que le puede llegar a Alexia, Alexia ante Sandra, puede llegar el tercero del Barça, la pisa Alexia, bueno, lo que acaba de hacer Alexia, Alexia para el tercero, gol, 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 gol. Sí, el pas en profunditat, que, bueno, que el desmarc era per Vicky, però veig que no hi arriba i continuo jo i em veig apurada i bueno, l'únic recurs que em queda és fer això. Ja dic que és un dribbling que em surt, que no sé explicar-ho, ni ho he entrenat ni res, és un dribbling d'aquell moment que bueno, em veig apurada i bueno, em surt de dins fer això i per sort em surt. No, en aquell moment no soc conscient de tot això que està passant ara, no? I molt menys. És més que res ara, el dia d'avui, que comences a assimilar el doblet, això de la repercussió mediàtica que ha tingut el gol, i, bueno, sincerament tot això va bé pel futbol femení. El que passa és que bueno, jo, quan encaro la portera, veig que surt massa ràpid i que no em frena i no m'ocupa gaire la porteria, no? Llavors el que penso és, bueno, doncs me l'emporto a la meva cama hàbil i finalitzo a gust.